Bona nit i benvinguts a Quarta Mansió. Aquesta nit us presento un nou relat que he titulat El piano, com aquest d'aquí. Fa cosa i tot, veure-la així. Bé, El piano és el relat d'avui que espero que us agradi. Ja sabeu que aquest canal va de relats curts que faig per a tots vosaltres que patiu nits d'insomni. Alguns són de terror, i per fer por, altres són de misteri. El relat d'avui hi surt algun personatge que vaig fer servir com a font d'inspiració i em va donar la idea per escriure'l, això sí, regirant una mica la realitat del cas. Al final d'aquest videorelat ja us en faré 5 cèntims. Recordeu el programa La Clave? Els que teniu una certa edat, com la meva, més o menys, segur que el recordeu. Era un programa de cinema on abans i després de la pel·lícula que emetien, feien un debat que per mi era pesadíssim, però bueno. Doncs en aquest videorelat que us presento faig més o menys el mateix, però ho deixo enllestit en un minut o dos. Ho faig al principi i ho faig al final, per no fer-me passar. Bé, espero que passeu ara una estona entretinguda. Gràcies per escoltar Quarta Mansió i ja sabeu que si voleu us podeu subscriure en aquest canal, per aquí baix, on trobeu, no sé. I si no voleu, doncs és igual. En fi, ens veiem d'aquí una estona. Us diré, estimats oients, que aquesta història va passar de veritat. Sempre m'ha agradat explicar històries i aquesta no m'agradaria haver d'explicar-la. He fet relats de terror, de penes i tristeses, d'amor o de ficció. Però això que va passar per la comarca del Solsonès quan tenia 10 anys, a casa, va entrar per la finestra del menjador un piano de cua, d'un color negre imponent. Brillava com un mirall. El van entrar amb una grua. D'això ja fa 32 anys. El varen comprar pel meu germà, el meu germà gran, qui va voler estudiar música i finalment ho va aconseguir. No li van posar cap impediment, era el mimat de la casa. Suposa que el mimat de la casa ha de ser el petit, però a casa meva era ben al contrari. Jo li tenia molt de respecte al piano, no pas al meu germà, que aconseguia tot el que volia amb un simple picar de mans. Aquell piano era més alt que jo. Quan el meu germà el tocava, deixava la tapa així mig oberta, que aguantava amb un recolzador. Jo no arribava a veure les entranyes de l'instrument. L'examinava, li passava els dits per notar aquella fredor i li acariciava les potes de fusta exquisidament esculpides. Quan el tocava o m'acostava massa, el meu germà em picava les mans amb una vara de fusta que tenia una goma al final incrustada per passar les pàgines de les partitures. Volia arribar a ser director d'orquestra ell. No sé per quin motiu el molestava tant. Mai li vaig fer res perquè em tractés tan malament.
Era el seu piano. Deixa el teu germà, que no veus que està estudiant? Em replicaven els meus pares. Això de tocar tan bé li ve del seu avi, deien els meus pares al veïnat i a les seves amistats. L'idolatraven de mala manera. Tot era per ell, tot girava al seu entorn. A mi, en canvi, em varen tancar en un centre. Sí, una mena d'internat per a nois amb problemes de conducta i per relacionar-se. Jo, que sempre havia pensat que el meu comportament era exemplar, que tenia molta paciència i sempre feia cas a tot el que em deien. Això sí, podia sortir els caps de setmana i els divendres em venien a buscar. Més tard vaig reconèixer que els meus pares tenien raó. Aquells 3 anys em van servir per bé. Ja arriba el malparit! Deixava anar el meu germà amb to mesquí cada divendres quan entraven per la porta. Jo intentava canviar, però a casa tot seguia igual. Ells no canviaven, ni tampoc feien l'esforç. L'havia de fer jo, l'esforç. Ells eren perfectes. Quan em renyaven, jo baixava el cap i pujava escales amunt, saltant els esglaons de 2 en 2, tot emprenyat, i em tancava a l'habitació a dibuixar. M'entretenia dibuixant amb llapisos de carbó, com em quedaven els dits de negres. Dibuixava paisatges i una gran varietat d'animals. Copiava els dibuixos d'unes llàmines que tenia, les d'Emilio Freixas. Encara les recordo. Al cap d'un temps, quan tothom dormia, jo sentia tocar el piano. Van passar un parell d'anys. Quina obsessió la del meu germà, vaig pensar. No podia parar ni ben entrada la nit. Una de les nits em vaig aixecar, tothom dormia, perquè no hi havia cap llum encesa. Com pot ser que ningú es desperti amb el soroll que fa el piano? Reconec que la melodia era molt maca. Vaig anar cap a la sala d'estar, tot baixant les escales, descalç. La meva mare em va comprar unes sabatilles d'estar per casa amb un conill estampat, molt mal fet. Era ridícul, era lleig. Venien petites i trepitjava la vora de les sabatilles amb els talons i se'm clavaven. Maleïdes sabatilles. No me les posava mai. La música seguia sonant i, arribant al final de l'escala, una llum difusa entrava per una porta de vidre i podia fins i tot veure el vapor de l'alè que em sortia dels llavis entreoberts. Cada cop sentia més fred. L'ambient era humit. Arribat al final de l'escala, a mà dreta, hi havia un mirall penjat i em vaig veure reflexat amb les galtes ben vermelles del fred que feia. A mesura que jo m'acostava, la melodia augmentava, creixia per moments. Quan vaig arribar a la sala d'estar, a l'arribar a la porta, sí que era fosc, però hi havia restes de llum que entraven per les finestres que donaven al jardí. La música seguia sonant i jo no hi veia ningú assegut davant del piano. Potser sonava perquè tenia un mecanisme secret que l'activava i tocava de manera autònoma. Vaig pensar, no sé, que en aquells moments estava sent víctima de la meva pròpia imaginació, de lo que creava el meu cervell. Se'm passava qualsevol cosa pel cap. No em vaig moure de la porta quan finalment... Sí, em va semblar que veia una figura davant del piano, però no semblava que fos l'estúpid del meu germà. Jo volia veure qui era l'intèrpret misteriós
Això passava un cop per setmana, cada diumenge. Cada diumenge sonava el piano. Es posava a tocar i no semblava que ningú li molestés ni els despertés, com a mi. Aquella nit, la llar de foc encara tenia restes d'un tronc que encara fumejava i un punt de llum de les brases que deixaven veure la silueta del piano. Estava davant la porta, tot quiet, mirant, intentant veure què hi havia. Quina melodia tan meravellosa. Transmet bellesa i pau, pensava. Qui tocava el piano, doncs? O era fruit de la meva imaginació? Si la tapa d'aquest piano no es va tornar a obrir després de la mort del meu germà, el van trobar lligat pels peus i els braços, així com abraçat a un arbre, amb les mans amputades, molt a prop de casa, en un petit bosc a tocar del jardí. Qui tocava el piano? La policia va dir als meus pares que això no havia passat mai al poble, que no s'explicaven com en un poblet de muntanya tan petit podia ocórrer cosa semblant. Tampoc s'explicaven les petjades que hi havia pel voltant dels fets, eren petites, pensaven que podien ser d'una dona jove, no gaire alta. No varen descobrir qui li podia haver volgut tant de mal al meu germà. Quan recordo aquells anys... Ara ja en tinc 42. Un cop a l'any em ve a veure la meva germana. Estic en un lloc paradisíac, amb un jardí magnífic, hi ha silenci i hi ha pau. Abans era una antiga colònia tèxtil, a prop de Solsona, en un poble anomenat Odèn. És un poble típicament rural, de muntanya. Després també havia estat restaurat com a hotel rural, però no va funcionar, tot i estar en un paisatge natural en estat pur. Ara, finalment, és on em trobo. L'edifici ha revifat com un centre d'alta seguretat per a gent amb desordres psíquics greus. És per a gent difícil d'entendre, diuen. Diuen que sóc boig i perillós. La meva germana sempre em fa la mateixa pregunta abans de marxar. Per què ho vas fer? Com heu pogut escoltar, avui us he parlat d'una història fictícia, però sí inspirada en un personatge real. Un personatge que és viu i que encara romandrà uns anys més tancat en una presó dels Estats Units, del comtat de Steuben, concretament a Nova York. Em refereixo a Eric Smith, un noi de 13 anys pèl-roig que es va fer famós per haver assassinat l'any 1993 a Derrick Robin, un infant de 4 anys. No he fet servir la seva imatge, tot i que la podeu trobar per les xarxes socials. Actualment està demanant la llibertat condicional, però no li és concebuda. El personatge fictici de la història que us he narrat avui també té la mateixa edat i és un assassí que, com heu pogut veure, mata el seu germà, perquè li agafa un arrabatament que només ell sabrà què li va passar pel cap per cometre tal atrocitat. Bé, ara us deixo que marxeu de puntetes cap al llit. Bona nit i que dormiu de gust.